fa 1 any i mig o 2 anys. On t'agrada meditar? Home, jo vaig començar a casa, sobretot, i ara, darrerament, que ja vinc al dojo, doncs he de confessar que el dojo és el lloc on s'ha de meditar. Què creus que t'ha portat a la teva vida la meditació? Home, de moment, serenitat, veure les coses d'una altra manera, no? Sobretot. Al final te n'adones que tot t'acaba impregnant, la meditació t'acaba impregnant en tot el que fas durant el dia. Què t'ha sorprès de la meditació? Què m'ha sorprès? Home, jo que sóc una persona bastant individualista, m'ha fet adonar que formem part d'un tot, no? I potser això és el que més m'ha sorprès o sobtat. Deies que t'agrada vindre al dojo. Sí. Per què? Al principi costa, però a mesura que vas aprofundint te n'adones que meditar en grup aporta molt més. S'ha de tindre algun do per meditar? Que jo sàpiga, no. Algú que està a punt o està pensant en meditar, què li diries? Home, sobretot que ho provi, que tingui paciència al principi, perquè al principi no és fàcil, i has de tenir una mica de fe, no? De que el que et diuen els llibres, els mestres, doncs que al final s'acaba convertint en realitat. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. Gràcies.